Ha de pagar? Fa reflexe. No, fa reflexe. Fa reflexe o no fa reflexe? Ara faig fulla, per si vols saber què faig. Algun dia has de vigilar tot el que tinc. Algun dia vens allà i t'ensenyaré tot el que tinc. Mare, mira'm un moment. O ho faig que us tancat de tot. Ara ja estic acostumada. Hamilton li ha guanyat un segon més en Fernando, que estaven a 1,6 i ara estan a 2,6. La Gràcia la podrem portar mai més, aquell. Ho veus com es va formant la fulla? Has d'anar estrenyent a mesura que vas baixant.